Na ninot. Na ninot. Na ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Ja s'acosta el Nadal, així que avui comencem una sèrie de contes de temàtica nadalenca. I el que ara escoltaràs és una llegenda molt especial que ve de Mèxic, un país ple de sol i de colors i on la gent els agrada molt el menjar ben picant. Des d'aquest país ens arriba la història d'una flor molt especial que segur que has vist aquests dies per tot arreu. La flor de Nadal. Nosaltres li diem també poncètia, però a Mèxic en diuen flor de Nochebuena. Comencem el conte, ninot. En un petit poble envoltat de muntanyes, rius d'aigua clara i camps de blat de moro, hi vivia una nena que es deia Lupita. La Lupita vivia amb el seu germà gran, el Tono, en una caseta de fang i de canya. Eren pobres, però no els faltava l'amor. Cada nit es feien una abraçada abans de dormir i miraven els estels junts des del llindar de la porta. S'apropava la nit de Nadal i al poble s'hi respirava festa. La gent preparava tamales, que és un menjar típic de Mèxic, penjava llums de paper als balcons i a l'església es preparava un pessebre gran i bonic on tothom podia deixar un regalet pel petit nen Jesús. Els nens i nenes del poble en parlaven tot el dia. «Jo duré una nina de drap», deia una. «I jo un rus de mel», deia una altra. «I nosaltres durem una cistella de flors ben boniques», van cridar dues germanes. La Lupita ho escoltava tot en silenci. I al final va dir fluixet: «Jo també duré un regal, però encara no sé quin». Tothom es va girar i un nen va riure. «Què portaràs tu si no tens res?» La Lupita va baixar el cap, trista, i no va contestar. Aquella tarda a casa va remenar entre els pocs objectes que tenien: una cullera de fusta, una manta vella, un cistell trencat. Res li semblava prou bonic per fer aquella ofrena al nen Jesús. «Tono, si no tinc res bonic, el meu regal servirà igual?», va preguntar amb veu tremolosa, i el seu germà li va fer una carícia al front i li va dir: «Lupita, el que importa no és com de gran o bonic és el regal, sinó com de gran és el teu cor». Però la Lupita encara tenia un pes, un neguit al pit. A l'endemà, abans de la celebració, la Lupita va sortir sola a caminar. Va seguir un camí de terra que serpentejava entre matolls secs i pedres polsoses. El sol era suau i el vent portava l'olor de llenya i de farigola. Va caminar i caminar fins que va trobar una dona vella asseguda sota un arbre. «Per què estàs sola, petita?», va preguntar la dona. «Tothom té alguna cosa per oferir aquesta nit al nen Jesús, menys jo», va dir la Lupita. L'àvia la va mirar amb els ulls savis que tenia. «L'amor sincer pot fer florir fins i tot les pedres, si és amor pur», va dir. I li va assenyalar una petita planta a la vora del camí. Era una planta discreta, amb unes fulles verdes i fosques i ni una sola flor. «Porta aquesta planta i abans d'oferir-la, fes-ho amb tot el teu cor». La Lupita, una mica estranyada, va collir la planta i ho va fer amb molta cura. I quan es va girar per agrair-li el consell a l'àvia, l'àvia ja no hi era. Només quedava una brisa càlida i una olor de canyella i de flor blanca. Amb la planta embolicada en un mocador vell, la Lupita va tornar a poc al poble. Aquella nit, l'església era plena de llums, de música i de veus dolces que cantaven villancicos, cançons de Nadal. Els nens feien cua per deixar els seus regals davant del pessebre: fruita, joguines, flors, espelmes. Quan li va tocar el seu torn, la Lupita va treure la seva planta humil i se la va mirar. No tenia flors, no tenia colors, no tenia llum. Alguns nens van fer un petit somriure burleta quan la van veure,
però la Lupita, recordant les paraules de l'àvia, va tancar els ulls, va posar la mà damunt la planta i va xiu-xiuejar. «Jo t'ofereixo el meu cor, petit Jesús. No és molt, però és tot el que tinc». I llavors alguna cosa va passar. Una llum suau va brollar del centre de la planta. Les fulles es van tornar d'un vermell ben encès, com la posta de sol. Les vores daurades brillaven com si estiguessin il·luminades des de dins i la planta humil s'havia transformat en una flor majestuosa. Tothom de sobte va callar. Es va fer el silenci a l'església i el capellà va dir llavors en veu baixa: Això és un miracle! I des d'aquell dia, cada any, quan arriba el Nadal, aquesta flor floreix a Mèxic i també a molts altres llocs del món. Se la coneix com a flor de Nochebuena a Mèxic. Nosaltres li diem flor de Nadal o poncètia i és símbol de generositat, d'amor senzill i de màgia que neix del cor. Ja ho veus, ninot, no cal tenir molt per donar molt. I el més bonic que pots oferir sempre ets tu mateix. Ara, ninot, relaxem-nos junts per dormir bé. Tanca els ulls. Imagina que ets una petita flor que està dormida dins la terra. Fa una mica de fred a fora, però la terra t'abriga. I a poc comences a créixer, molt lentament. Agafa aire pel nas com si volguessis sentir l'olor de la flor que seràs. I ara deixa anar l'aire a poc per la boca com si bufessis suaument perquè la llum d'una espelma dansi. I torna-ho a fer. 2 vegades més, molt a poc. Agafa aire i deixa-la anar. Agafa aire un altre cop pel nas i el deixes anar per la boca. Amb cada respiració, les teves fulles, recorda que ets una planta, s'obren una miqueta. Són fulles verdes que després es tornen vermelles, com les flors de Nadal. Et converteixes en una flor de Nochebuena que brilla suaument a sota la llum de la lluna. Tot el teu cos també brilla ara. Els peus, les cames, la panxa, els braços, les mans agafen un to ben brillant i lluent. El coll, el teu cap, tot es va dormint. Tot va florint cap al descans. Perquè tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.